Cardedeu amb l'art vigent és un projecte d'educació visual i plàstica que es du a terme des del Museu Arxiu Tomàs Balvei des de l'any 2004 i que porta a terme una programació que permet afavorir l'exposició d'art contemporani amb el descobriment i aprenentatge dels llenguatges creatius i la comunicació entre públic i artista. Es tracta d'un recurs pedagògic important pels escolars de la vila i que ara ha començat a treballar de manera col·laborativa amb el Pla d'Entorn Municipal. Aquest cop la proposta gira entorn l'exposició Zabala, coneix-te a tu mateix, de l'artista Elisabet Zabala, i arribarà als alumnes a primària amb la creació de 50 cadires customitzades per ells mateixos, que seran exposades a diferents llocs públics de Cardedeu. Cada any és un artista diferent, cada artista et dona unes possibilitats de treball, i també això suposo que se'ns anirà adequant i anirem veient. Si ara ja no és un tema només del museu, El museu tenim l'exposició, fem aquesta part més de mostrar-los com treballa un artista, però ha crescut, ha traspassat fronteres. De fet, el que hem fet des de les escoles és integrar l'activitat que fèiem i el taller que fèiem al museu dins la nostra PGA, de tal manera que així treballem en xarxa, col·laborem en el pla educatiu de l'entorn i també hem començat amb els grups de tercer, perquè ens pensava que era una edat adequada, però la idea és anar creixent, anar-lo fent més gran i que aquest aprenentatge cooperatiu que ja fem a l'escola doncs es pugui estendre per tot el municipi. Per la seva part, els alumnes dels instituts seran els encarregats de la comunicació del projecte amb la gravació i producció d'un vídeo del treball dels de primària, així com la posta en escena d'una performance el dia de la presentació.